estem creant un voluntariat humanista. Este voluntariat humanista va dirigit a ser una ajuda per afrontar la mort i una motivació per estimar la vida. Aleshores, la primera pregunta és per què una ajuda per afrontar la mort? Bueno, primera perquè és un fet molt dur, molt dramàtic, és una de les circumstàncies més dures a les que podem enfrontar-nos, la mort d'un ser estimat o la perspectiva de la nostra pròpia mort. I després perquè estem en una societat que nega completament la mort, no li prestem ninguna atenció. L'única forma que tenim d'enfrontar-se a ella és negar la veritat d'avui, no parlem d'això. Aleshores, avui entenc que anem a parlar de la mort i de com enfrontar-se a ella. Aquesta negació que fem socialment de la mort du molts problemes. Un primer problema és que no rebem cap ajuda ni cap formació per enfrontar-nos a aquest fet. Una persona pot estar 15 anys formant-se en l'escola, en l'institut, en la universitat, i en cap moment se li dona unes ferramentes, unes actituds, una filosofia, una actitud en la qual enfrontar-se al fet de la mort. L'única opció que n'hi ha és una visió negacionista de la mort. No, la vida no s'acaba, es transforma. Tenim una fe, en altres, alguna gent pot tindre una fe, altra gent pot no tindre-la. Este voluntariat està orientat des d'una perspectiva humanista que és una visió racional, científica i crítica i ètica de la vida. Llavors, un altre problema que du aquesta negació de la mort, el no acceptar-la tal qual és, des del nostre punt de vista, és que no n'hi ha més que dues reaccions. Una, un derrotisme, dir, no som res, és la vida, sempre se'n van els millors, tenim aquestes reaccions generalitzades, i altres que intentem creure que la vida no acaba, es transforma. O sigui, cada volta que anem al cementeri, el primer que tu vas i veus el riu. La vida no s'acaba. O sigui, això per una persona que tinga una fe és una visió perfecta, però per una persona que no la tinga no s'ajusta a la seva realitat. Després, un altre problema és una dissonància cognitiva, que és un terme que s'utilitza ara, a mi m'agrada molt, que és una discrepància entre les coses que tu creus o vols creure, en general, cada persona particularment, i la realitat que veus. Realment, això dona moltes voltes. Creem unes coses i després la realitat ens estampa en la cara una altra cosa i no sabem com menjar-se. Després, per exemple, no tenim pràcticament funerals així que no siguin religiosos, n'hi ha anecdòtics. Al davant del fet de la mort, la visió tradicional, dogmàtica, religiosa és pràcticament l'única opció que n'hi ha. És això o res. Aleshores nosaltres volem dir, no, és això i és també una visió naturalista, humanista, com vull dir. Un altre problema que veig és que al no pensar que la vida s'acaba, al no ser conscients de la nostra finitud, no vivim la vida d'una manera adequada a aquesta realitat. Sempre evident pensar que s'acabarà, és que sempre tindrem temps i aleshores després, en moments, tapes en els de la vida, ai, jo hauria fet altres coses, jo hauria fet això, perquè realment no érem conscients inclús. Jo conec una persona que va morir la seva parella i diu, és que ara m'he donat compte que això jo no havia pensat mai en la vida que fora possible. O sigui, moltes vegades la mort ens sorprèn, perquè la neguem i de fet ens sorprèn. Aleshores, això és un intent també d'estar preparats a ser conscients i integrar la realitat de la mort en la nostra vida, no lliure-la com un tabú que és com està sent habitualment la societat. Bé, per a mi el problema més important que té negar la mort és que si no volem acceptar la mort, moltes voltes tenim por de fer-nos les grans preguntes de la vida, que són d'on venim, on anem, quin és el sentit que té la nostra vida, perquè en el moment que comencem a preguntar-nos això, veiem que una realitat que tenim ahí no volem afrontar és la mort. Aleshores, és que vivim d'una manera un poc superficial, no ens fem aquestes grans preguntes. Tenim por de preguntar-nos quina és la nostra situació així, què fem? I bé, jo penso que la nostra situació així, el que està passant així, és que bé, fa 14.000 milions d'anys va haver el que des d'ara sembla una gran explosió, es van formar estrelles, galàxies, planetes, després d'una evolució de mils de milions d'anys, ha hagut
molècules que van començar a replicar-se, ha aparegut la vida, han hagut milers de milions d'anys d'evolució, de generació darrere de generació, i al final hem arribat nosaltres, 50 milions de cèl·lules en un cos, que són capaços de parlar, d'empatitzar, d'amar, de córrer, de viure, de sentir, d'estimar, d'emocionar-nos, de plorar. I això jo crec que és un fet absolutament fascinant, ho mirem com ho mirem. Però què passa? Jo no trobo que estiguem en general fascinats. I crec que això és perquè no ens atrevim a mirar la vida en tota la profunditat, perquè la mort està ahí i no ens fa por. I quan comencem a parlar d'un tema un poc transcendent, calleu d'això, ja no volem sentir parlar. Aleshores jo crec que necessitem afrontar la vida i la mort i donar-li un sentit d'una manera racional i realista que pugui satisfer les nostres necessitats com a persones. I bé, si algú pensa que la vida no té cap sentit, jo crec que tinc dues bones notícies. Una, que efectivament la vida en si no té un sentit. No té un sentit absolut. I altra bona notícia és que nosaltres podem donar el sentit que vulguem a la vida. La vida és un llenç en blanc i nosaltres li donem aquest sentit. Això és el que pensem nosaltres. Aquesta és la visió humanista, no? Com us deia antes, l'humanisme és utilitzar la raó, el pensament crític i científic per a intentar donar forma i sentit a les nostres vides i omplir-les d'uns valors humans dialogats i consensuats, més que imposats des d'una realitat externa a la nostra naturalesa. Confiem en la nostra naturalesa. I això és la nostra visió que tenim, no? Este moviment, el moviment humanista, que no té res que veure en el partit humanista, per si algú està pensant no té res que veure, és un moviment que està en tota Europa i en tot el món. Sí, es diu humanisme secular. Sí, n'hi ha una, ara ho expliqué, n'hi ha una federació mundial i una federació europea d'associacions humanistes de més de 100 països en tot el món, són més de 200 associacions, i aquestes associacions el que fan és promoure el pensament crític, promoure la ciència, promoure el coneixement, promoure els valors humans com l'empatia, la solidaritat, l'amor, la compassió, la tolerància, el lliure pensament. Aquest moviment ha estat integrat per grans pensadors i científics des de fa molts anys com Carl Sagan, Isaac Asimov, Bertrand Russell, Erich Fromm, Manuel Toaria. Aquestes persones han sigut presidents o destacats membres d'associacions humanistes en els seus països. També fan cerimònies de celebració de naixement, de funerals, des d'un punt de vista racional sense una visió sobrenatural de la vida, cosa que així és molt escassa, és pràcticament anecdòtic. I també fan acció social, com aquest tipus de voluntariat que en hospitals de Gran Bretanya, d'Holanda, de França, de Bèlgica, de Noruega, tu tens persones religioses de diferents religions i tens un personal qualificat i també un personal voluntari humanista que ofereixen un acompanyament a la mort, a situacions difícils, estan en hospitals, estan en presons, estan en universitats, i hi ha una alternativa per a aquest tipus d'ajuda, a aquest tipus de suport moral, d'acompanyament davant d'aquestes situacions, que no són la visió religiosa, cosa que sí ni la tenim ni pràcticament es troba a faltar, simplement es dona per fet que no tenim una alternativa, però l'humanisme pretén ser una alternativa a aquesta visió per a les persones que no tenen una creença en res sobrenatural. No estem intentant imposar o discutir. No, és que una persona té una visió religiosa perfecta, té el seu camp i té el seu espai àmpliament promocionat des de l'Estat, des d'infinitat d'organitzacions. Aquesta és la nostra visió, que estem intentant donar una cobertura a una necessitat que està i que no està coberta. Nosaltres pensem que una visió racional ens ha alliberat de tabús, d'esta dissonància cognitiva que pensem que comencem quan no té unes creences normalment, m'ha passat a mi, m'ha passat a moltíssima gent, perquè així pràcticament tots els que estem en una educació religiosa, quan ens fa major comença a parlar de que racionalment no el quadren les coses. Aleshores, vius unes creences que xoquen en la realitat que tu comprens. I jo crec que és molt alliberador assumir una visió racional, fer-li front a la vida i donar-li aquest sentit i aquest significat que nosaltres vulguem donar-li, perquè t'allibera d'aquestes dissonàncies cognitives. Et fa viure una vida en la que les coses quadren més, pensem nosaltres. Per això, a banda de prestar un suport personal, moral i d'acompanyament en experiències properes a la mort, ve l'anticipació de la pròpia mort en un determinat moment,
o bé en enfrontar-se a la mort imminent o la mort ja ocorreguda d'una altra persona, és molt important també formar-nos, desarrollar la nostra visió racional. Per això tenim un material que, bueno, les persones que estan interessades ja podríem juntar-se, compartir aquest material, bueno, perquè no és moment així de desenvolupar tot aquest pensament i tota aquesta estratègia. Jo d'ací un parell de mesos aniré a Londres a fer un curset per la Federació Humanista de Gran Bretanya, que tenen una organització molt gran de professionals dedicats a formar voluntaris, a formar professionals, i després anem a compartir amb la gent que estigui interessada aquestes estratègies i aquestes idees, aquestes filosofies per a realitzar l'acompanyament, que no va ser un acompanyament professional, no som psicòlegs, no som metges, no som psiquiatres, són persones que anem a prestar un suport moral i personal. Estem així, acompanyant en aquest moment, tenim aquesta visió, anem a compartir-la amb tu, i diguem que seria l'equivalent a quan una persona té unes creences, té aquests recursos per a recórrer a ells i aconseguir un confort, un apoyo, un recolzament moral i personal, una empatia, que tots necessitem, nosaltres hem de donar-lo des d'aquest punt de vista. I bé, jo volia compartir algunes idees sobre la mort que desenvolupem en aquestes reflexions, i després vosaltres ja comenteu el que penseu i comenteu un poquitín com faríem tot això. Jo crec que és interessant comprendre que la mort és necessària i és bona. El fet que nosaltres hàgim arribat així és perquè hi ha hagut milions de generacions abans que som fruit d'una llarguíssima evolució biològica per haver pogut arribar així. Aleshores, la mort és part del canvi, és part de la necessitat de l'evolució biològica. Després, el que comentava abans, si l'afrontem en realisme, la mort no ens sorprèn. Estem preparats per a ella. No vol dir que no siga traumàtica, no vol dir que no siga dolorosa, efectivament, ha de ser-ho. Però si la neguem tota la vida i anem sempre agarrant la cosa avall, la catifa, no volem veure quan la realitat ens esclata, ens trobem que no tenim com afrontar aquesta realitat. N'hi ha filòsofs que ja fa 2.500 anys diuen bé, quan la mort arriba nosaltres ja no estem allí. Aleshores, la pròpia mort realment ens crea un problema que en certa manera no existeix. Quan una persona desapareix, tenim una part de què serà de mi? Però ja no n'hi haurà un mi, ja no n'hi haurà un jo. Aleshores, tenim una por a la pròpia mort que realment no té massa realitat, si ho penseu així. Després, també volem mostrar que la gent que tenim una visió racional i que no tenim creences en ració natural, també donem sentit a la nostra vida, també tenim uns valors humans. No simplement, si no tens una creença en un Déu, ja no tens moralitat, no tens una ètica, perquè no, que va. Al contrari, aleshores tens que, com no te la dona ningú, has de crear-te-la tu mateix. I això és enfrontar-te. I és apassionant descobrir quins valors volem dialogar, quins valors volem consensuar. Bé, només dir-vos que este voluntariat es realitzarà en coordinació amb serveis socials de l'Ajuntament d'Ontinyent i, encara hem de donar una forma respecte a com es realitzarà, quan, en quin lloc, a quines persones. I bé, ja coneixem la intenció i la filosofia un poc d'este voluntariat.